Hola, avui us explicaré alguns casos de l'apòstrof, l'ús de l'apòstrof en els casos més, diríem, habituals. No en farem els altres, els més, diríem, concrets, perquè ho treballareu en altres cursos. Molt bé, l'ús de l'apòstrof, què hem de tenir en compte? Que en principi apostrofem davant article. El gairebé s'apostrofa sempre. Només hem de pensar que no s'apostrofa quan tenim una I o una U semivocàliques, és a dir, un diftong, que per facilitar la pronúncia no apostrofem. El iogurt, el iemen, el ien. I davant d'acte aspirada, és a dir, paraules generalment d'origen estranger. El hawaià, el hall, perquè es pronuncia com si fos una consonant. D'acord? He marcat amb blau claret alguns casos que no cal que sapigueu. Per què? Doncs perquè són menys habituals. Qui vulgui ho pot saber, però s'ho pot mirar, però no cal. Llavors, la sí que hem de mirar. Davant de vocal que no sigui ni U àtones, s'apostrofa sempre. És a dir, davant de E, davant de O i davant de A no us heu de pensar. Tant si porta A com no, s'ha d'apostrofar. L'àvia, l'hora, l'enigma, l'espia, d'acord? Llavors, què hem de pensar? Que només hem de pensar que si porten una U, una I tòniques, és a dir, sonen fortes, també s'han d'apostrofar davant de la A. Per exemple, l'ungla, l'índia, líria, etc. Aquí també tenim un cas de noms polisíl·labs menys habitual. I quan no s'apostrofa davant de I o U àtones, precedides o no d'H. El que us pot ajudar són paraules com la història, que és molt habitual, veureu que no s'apostrofa, o la universitat, que tampoc no s'apostrofa. Davant de les lletres i els noms de les lletres tampoc no s'apostrofa. Per què? Per facilitar entendre el text. Si no, no sabríem mai ben bé de què estem parlant. Llavors, la F, la H, la A no s'apostrofen. Davant dels mots, com una, quan és en el sentit d'hora, recordeu que no s'apostrofa. És la una, perquè si no seria l'una i l'altra. Ira, també per facilitar la pronúncia i també abans per distingir-ho del grup terrorista. I host, no és gaire comú. Host, com l'exèrcit, l'host, també per facilitar. D'acord? Molt bé. Quan l'ús de l'apòstrof, en altres casos, davant de la, davant de l'article personal, la hiena, i davant l'article no s'apostrofa. Davant de I, U semivocàliques, la hiena, la iaia, un altre cop. Quan hi ha diftong, la hiena, la iaia, la iolanda, per facilitar la pronúncia. I davant de H aspirada, és a dir, el mateix cas. El això sí, article personal, s'apostrofa sempre davant de vocal, quan és masculí. Masculí sempre gairebé mai no té problema. Andreu, Isidre, Nuc, recordeu que aquest article depèn de quins contextos no s'utilitza. I davant de vocal l'altre que hi ha àtones precedida o no d'H. Per exemple, Naina, Nalena, Nimma. També recordeu que Naina, per exemple, a Mallorca es fa servir, nosaltres no el fem servir tant, diríem Naina. I no s'apostrofa davant de I i U àtones, precedides o no d'H, el mateix. Irena, la síl·laba tònica és la E, per tant no podem apostrofar. Urraca, la síl·laba tònica és la A, la vocal tònica és la A i per tant no podem apostrofar. La preposició de, en principi, s'apostrofa davant de vocal amb H o sense. Llavors, quan no s'apostrofa? Hem de vigilar un altre cop. Un altre cop, les lletres, el nom de les lletres, davant les lletres, el nom de les lletres. I davant, sobretot heu de vigilar, davant de I o U semivocàliques, de ui, de iode, per què? Per un altre cop, pels diftongs, per facilitar la pronúncia. D'acord? I davant d'H aspirada, de halà, de Hollywood, un altre cop, per què? Perquè tenim per facilitar la pronúncia. I finalment, perdoneu, tenim aquí el pronom. Quan s'apostrofa? Doncs s'apostrofa sempre. Els ans s'apostrofen sempre, si hi ha una vocal. I el la és el que hem de vigilar. Per què? Perquè davant de I i U àtones funciona com l'apòstrof de l'article la.
és a dir, no s'apostrofa. La ignora. On és la vocal tònica? A la O. Doncs, per tant, no podem apostrofar. La humilia. On és? La I. Per tant, no podem apostrofar. Per què? Per distingir-ho, perquè si poséssim l'ignora o l'humilia, jo estaria pensant que és masculí, i volem indicar que és femení. Bé, espero que aquest Power us ajudi, aquesta presentació, que la teniu aquí i que la meva explicació també. Doncs moltes gràcies i fins a la propera.